Mami, m'avorrisc, Això com és? perquè no n'hi ha xiquets. Què vols que fem? Això què és? És un conte? No, bueno, això és una història de amor de una chica que és molt pobreta i s'enamora d'un príncep que la veritat que no és massa guapo, físicament no és molt atractiu, però que realment a ella el que li agrada és els detalls que ell té en ella, com la mira, com la toca, I entonces arriba un moment que ella comença a enamorar-se d'ella i entonces se van a viure junts i la història acaba en un final feliç. Però, filla, les relacions de parella no són com un conte de fades. Hola, perdona, has vist la meua? Busques això? Ese conte era d'ella? Sí, filla. Qui és? La coneixes? No, però me recorda molt a una xica